El Centre Cultural Ovidi Montllor acull l'exposició Art Jove Alcoià Generació 21, homenatge a Ovidi Montllor, que estarà oberta al públic durant febrer i març de 2015. L'exposició es presenta com un homenatge a Ovidi Montllor i recull els treballs de 5 joves artistes alcoians: Neus Bou, Rubén Fresneda, Mauro Pastor, Héctor Prats i Pau Cellers, tots ells llicenciats en Belles Arts i amb diverses exposicions tant individuals com col·lectives a les seues esquenes. Avui estem així per acompanyar a Neus Bou, a Rubén Fresneda, Mauro Pastor, Héctor Prats i Pau Cellers, una exposició col·lectiva que ara ens presentaran. Li passaré la paraula a Marta Rosella, Gisbert, periodista, amiga, seguidora dels nostres cicles d'exposició. Recordo Teixidor, farem mans i mànigues. Vaig triar aquest titular perquè em sembla que en Alcoi, com en molts llocs, els joves estan molt poc valorats i fa falta una lluita amb molta passió, i d'aquesta manera he fet un joc metafòric amb el text que m'agradaria que llegireu, que s'ambienta un poquet amb la idea de l'Ovidi, de música de telers, i parla d'un Alcoi del passat, present i futur, una mica igual tòpic però diferent. Dir-vos, a mi ja coneixeu dels 2 cicles anteriors, en l'exposició així, però vull presentar-vos a Neus Bou, a Mauro Pastor, a Pau Cellers i a Héctor Prats, que no ha pogut estar així perquè ell està vivint i treballant a Berlín. Dir-vos que això, som tant 5 llicenciats en Belles Arts, tant per Sant Carles de València com per Altea, i menors de 30 anys. I ja hem començat a exposar, tant per així per Alcoi com per altres llocs. Per exemple, Neus i Pau ho podem veure a la mostra d'Art Nostre, que encara està rodant. A Mauro l'hem pogut veure en la UNESCO i així mateix, en el centre, a la sala de balls. És una exposició, això, una presentació en societat, com dirien en la burgesia del segle passat. Vaig i anem compartint, sense cap novetat, a poc, els minuts. A poc és l'hivern, tots passant un camí, aprendent tants i tantes coses més que naixen cada instant. La vida. Encara espera tant de tu, que esperant mor amb tu. 1000 trencaments de viure, 1000 i mils d'enemics, tot contra tota vida, cops amagats. Un pensament, però, per aquells que estaran junts a tots junts, per aquells que ara estan tan lluny però tan a prop, tan a dins de nosaltres, aquells que fan possible l'esperança de viure, morint a cada instant. Un dia qualsevol serà la vida i tots, serà la vida i tots. Per tant i tantes coses més, seguim, us esperem.